Hola, soc la Marta Vilalta Torres i soc la directora general de Joventut. Des del departament teniu en compte l'opinió dels joves catalans? És evident que per dissenyar i fer polítiques de joventut el que cal és comptar amb els propis protagonistes, que en aquest cas són els joves, i de fet així ho fem. Molts dels programes i de les polítiques que fem per a joves les fem escoltant les seves necessitats, fent amb processos de participació i de dinamització amb els propis joves, tot des de la base local i també a través de les entitats juvenils, perquè és la millor manera d'arribar a través de la proximitat local o a través de les associacions, de poder arribar amb ells i parlar. T'has hagut de preparar molt per aquest càrrec? En el meu cas he arribat aquí, a ser directora general de Joventut després de diversos processos, de diversos camins, i una mica al final la vida et porta a allò que potser no t'esperes. Jo vaig estudiar periodisme a la carrera, a la Universitat Autònoma, per tant anava cap a un altre camí, però de sempre ja m'havia agradat aquell món. El que és cert és que sempre cal estar molt preparat i que al final, com més estudiem i més ens formem, més oportunitats tenim per assolir aquells reptes que ens proposem. I a més ho diuen totes les dades estadístiques, a més nivells de formació dels joves, més oportunitats de treball també. Per tant, és veritat que la generació de joves actual potser és la generació més ben preparada de la història, perquè així és, però que potser no tenim aquelles oportunitats que havien tingut els nostres pares o fins i tot els nostres avis, i això, diguéssim, ens preocupa a tots plegats, i especialment als joves. Però, en definitiva, nosaltres el que hem de fer és seguir els joves intentant aconseguir aquells reptes, per tant, formar-se i buscar les seves oportunitats, i com a govern el que hem de fer és donar les respostes. I certament estem treballant per intentar canviar aquesta tendència o aquesta situació negativa que no volem, perquè no és la que volem, i intentar generar tant com puguem totes les oportunitats perquè els joves, ja que són la generació més ben preparada, tinguin les millors oportunitats per aconseguir els seus somnis i per intentar emancipar-se i crear el seu projecte de vida. Aquest és el nostre repte, sabem que també és nostra responsabilitat i treballem dia a dia perquè això sigui i perquè cap jove no pugui desil·lusionar-se, no pugui ser pessimista, sinó que pugui mirar amb optimisme cap al present i sobretot cap al futur. Com activeu la part cultural des del Departament de Joventut? Està molt bé que també parlem de cultura, perquè a vegades es tendeix sempre a prioritzar els temes laborals i educatius en els joves, que certament són molt importants, però no podem oblidar tota la vessant cultural d'accés dels joves a la cultura en el sentit més ampli, des dels concerts, però també activitats com el teatre, com els museus o com tot allò que els hi pugui interessar relacionat amb la cultura. Aquí el que estem a punt de signar és un conveni amb el Departament de Cultura per tal de treballar encara més conjuntament i col·laborativament per poder facilitar els joves al món cultural a través, si pot ser, més descomptes, treballar també amb el carnet jove a través de tots els descomptes i millores que té també per donar-li un nou impuls en tota la vessant social i cultural, que pugui tenir encara més ofertes a nivell local també, a nivell territorial, més enllà del nivell nacional, i en definitiva és anar col·laborant amb tot allò que sorgeixi. Creus que el futur dels joves seria millor amb una Catalunya independent? Jo estic absolutament convençuda que l'única alternativa per donar les millors respostes als joves és que Catalunya sigui independent. Ara mateix no tenim ni les eines ni els recursos per poder afrontar tots aquests reptes i tots aquests problemes de la societat en general, però sobretot també per tot el col·lectiu de joves. I de la mà d'una república catalana estic convençuda que tindrem tots els recursos, òbviament, tindrem també tota la capacitat de gestionar, de legislar tot allò que vulguem. Per tant, serà l'única manera de poder respondre realment a les necessitats. De fet, hi hauria coses que ja tindríem, moltes lleis que aquí a nivell de Catalunya ja hem aprovat i que ajuden als joves i que ajudaran encara més als joves i que moltes vegades ens les suspenen o no ens les deixen aplicar o directament, com que depenem de l'estat espanyol, no ho podem implementar, i això és una llàstima perquè aquí ja estem canviant. Com a directora general de Joventut, quin consell donaries als adolescents? Que pensin que sempre se'n sortiran si s'esforcen, si treballen i encara que caiguin que es tornin a aixecar. Per tant, que tirin endavant, que no hi ha manera, i a més que aprofitin que són joves, que aprofitin per fer tot allò que es proposin perquè els servirà després per llarg de la seva vida. Per tant, que lluitin, que tirin endavant i que segur que se'n surtin i que aconsegueixen fer realitat els seus somnis.